El comerç de Granollers s'ha sumat aquesta setmana a la festa del Mundial d'handbol femení, que donarà el seu tret de sortida a la ciutat el proper 2 de desembre. En un acte celebrat a l'oficina del Mundial, situada a la plaça La Porxada, les associacions de comerciants, la regidora de Promoció Econòmica, Gemma Jiménez, i el regidor d'Esports, Álvaro Ferrer, van explicar les accions que es duran a terme en l'àmbit comercial per promocionar el Mundial d'handbol femení. I el que fem en aquesta iniciativa és vincular el comerç amb el Mundial a la ciutat. I el que plantegem és aquesta campanya de promoció que esdevingui també un fort element durant aquests dies que aquest esdeveniment de talla mundial arriba a la ciutat, de cara a proporcionar-la a la gent de la ciutat com també a totes aquelles persones que ens puguin visitar. La plataforma digital de comerços i empreses de serveis de Granollers, granollerscomerç.cat, impulsa una promoció a través de la seva targeta de dèbit. La plataforma posarà a disposició d'aquells qui ho vulguin fins a 150 targetes Granollers Comerç carregades amb 35 euros, 5 dels quals de regal. Una targeta amb la que es podran fer compres en els més de 300 establiments adherits a la plataforma. Quins avantatges té aquesta targeta? Entre altres coses és que les persones que la comprin disposaran d'un recàrrec addicional, té un cost de 30 euros, rebran una targeta recarregada de 35 euros que els permetrà comprar a les botigues que estan associades a la plataforma. I és una de les actuacions que hem lligat per promocionar el comerç durant el Mundial, juntament també amb el repartiment de 450 imatges de jugadores d'handbol i també d'elements vinculats en aquest esport i que apareixeran i han començat a aparèixer ja en els aparadors dels comerços de la ciutat. Les targetes es podran recollir a l'oficina del Mundial en horari de dilluns a divendres de 5 a 8 de la tarda i els dissabtes de 10 a 1 i de 5 a 8 de la tarda. Una iniciativa que vol involucrar el comerç de la ciutat amb aquest esdeveniment esportiu cabdal que portarà a Granollers aficionats de tot arreu del món. Una oportunitat única per mostrar la força esportiva i comercial de la ciutat.